Us ha passat algun cop que just abans d'aterrar sentiu els motors revolucionar-se, fer més soroll i torneu a pujar? Avui parlarem de què fem en cas d'una frustrada, per quines raons les fem i si us quedeu fins al final us ensenyaré com és des de dins la cabina. Aquesta maniobra es diu frustrada o go around en anglès i es pot fer des del començament de l'aproximació final i fins que posem les reverses per frenar quan som a sobre la pista. Depèn d'on passi, el procediment pot canviar una miqueta, però sempre és una operació normal i l'entrenem molt en el simulador. Perquè entengueu per què passa, revisem alguns dels motius més habituals pel que es fan. La primera és per falta d'estabilització o de configuració. Les companyies ens demanen que passem unes alçades amb unes determinades velocitats i també configurats d'alguna determinada manera. Per exemple, a 1000 peus el més habitual és que haguem d'estar configurats amb els flaps tots a fora, amb els spoilers armats i també amb el tren a baix i també amb una velocitat determinada que depèn de cada companyia. Si això no es compleix, go around. Un altre punt és a 500 peus d'alçada, també amb una velocitat determinada. Si això no es compleix, go around. I també, tot i que tinguem aquests paràmetres i aquestes configuracions establertes, si en qualsevol moment els paràmetres de vol surten d'uns marges, també, go around. Una altra raó pot ser que el mal temps no ens deixi veure la pista. Cada tipus d'aproximació té uns mínims posats en quant a visibilitat i alçada de núvols, en un punt determinat que es diu Mid Approach Point. Si arribem a aquest punt i no veiem la pista pel que sigui, go around. Un altre motiu també pot ser un fallo tècnic que faci que ens haguem de replantejar l'aterratge o fer algun procediment extra abans d'aterrar. Faríem go around, el solucionaríem i tornaríem a provar d'aterrar. Però no només els pilots podem frustrar l'aterratge, i és que els controladors també ens ho poden demanar si veuen que la distància entre els avions és massa curta o si, per exemple, hi ha un vehicle a la pista. I ara que ja hem repassat unes quantes possibles causes, voleu venir amb mi a la cabina i veure com ho fem? Com veieu, estem alineats a la pista 24 de Barcelona en un dia molt tranquil, però pel que sigui ens demanen que frustrem l'aterratge, i aquí comença algo semblant a un ball. El pilot que està volant, en aquell moment, dirà go around flaps i accionarà els gasos a la màxima potència. El que volem és allunyar-nos el més ràpid possible del terra i per això sentiu els motors rugir més fort del normal. El pilot que no vola accionarà els flaps pujant-los un punt per tenir millor règim descens i dirà en quina posició estan. Flaps 3. El que vola llegirà els modes a la pantalla principal per assegurar-se que l'avió està fent el que vol que faci. Mantoga SRS go around track. I el pilot que no vola, després d'això, revisarà que estem pujant i dirà positive climb, que és la senyal al pilot que vola per manar gear up. Com veieu, són moltes coses, però no deixem mai res a l'atzar. Són procediments que practiquem un cop i un altre en els simuladors, així que el pròxim cop que sentiu els motors rugir i tornant a pujar, no patiu per res, que està tot sota control. Adeu!